L'olla d'en Jordi. En Jordi sempre arrossega una olla al seu darrere. Un dia li va caure al cap i encara no sap ni com ni per què. Des que en Jordi té l'olla no és com els altres. És un nen ben educat i molt afectuós. És molt sensible. Té un munt de qualitats. Però moltes vegades la gent no veu més que la seva olla i ho troben estrany. L'olla li complica molt les coses. Sempre s'encalla per tot. En Jordi li encantaria tirar l'olla. Però és impossible. Un dia va decidir amagar-se i va estar molt de temps amagat. Però gràcies a Déu hi ha gent extraordinària. Només cal conèixer gent extraordinària per voler treure's l'olla. Li va mostrar els seus punts forts. L'olla encara hi és, però ara no es veu tant ni molesta tant. Al final, en Jordi va poder jugar amb els altres nens. Tots podem ser unes persones extraordinàries, que poden apreciar les coses bones que tenen nens com en Jordi, que arrosseguen algun tipus d'olla. I conte contat, conte acabat.